Avui vos presentam un projecte, com vos deia, molt important per Felanitx, però també per la comarca. Un projecte de 2,5 milions d'euros que tindrà una durada pràcticament de 10 mesos i que se podrà començar a executar abans de final d'enguany. Esteu a una zona que en poc més d'un any suportarà un canvi dràstic de lo que és l'entrada del municipi. Hi haurà les obres d'aquesta rodona nova, hi haurà una adequació d'un aparcament públic que és just aquí darrere